de este debate es sobre todo hablar del anarquismo. Y a mí me parece esto pues que sí que es necesario hablar del anarquismo, hablar de en qué consiste la idealidad anarquista, cuál es el empeño de los anarquistas en el pasado, en el presente y de cara al futuro. Todos más o menos conocéis, pues, o sea, superficialmente, las ideas anarquistas. Bona tarda a tothom. Realment sí que és un espai, penso, molt apropiat per fer la xerrada d'avui. Si bé parlar de la primera mestra laica de l'estat espanyol potser s'agosarà, sí que va ser de les primeres, no? La primera sempre és una qüestió difícil de dir, no? Qui va ser la primera? Potser no va ser la primera, però sí de les primeres o la primera, no? Bé, avui presentem a la Teresa Mañé Miravet. Comencem amb el nom, perquè el cartell que tots i totes heu vist posa Miravet, i és una qüestió tant bibliogràfica com documental. Si anem a molts documents, quan fan referència a la Teresa Mañé, fan referència a Teresa Mañé Miravet, sense N. La bibliografia que consultareu, tots, fins i tot nosaltres, com vam fer l'article de la Corbella, surt com Teresa Mañé Miravet. En canvi, ara ho veurem, fent recerca a l'arxiu de la Universitat de Barcelona vaig trobar la signatura feta per ella i més documentació on posa la N. Per tant, és una qüestió simplement a lèxic, però es deia Miravet, el segon cognom. Bé, la presentació es dividirà per una banda en l'explicació de la seva vida, intentarem fer el context a partir de la seva biografia, i per altra banda la Marta, quan arribi al final de tot, la segona part de la xerrada, explicarà la part més pedagògica, breument, centrada només en la part que va desenvolupar la Teresa Mañé. Bé, com he dit, aquest article és resultat d'un primer estudi que vam fer a la Corbella l'any 2013 aproximadament, un estudi que centrava en els primers 40 anys de la vida de la Teresa Mañé, un estudi que intentava radiografiar a partir de nivell, sobretot a nivell bibliogràfic, un estat de la qüestió, del que s'havia treballat d'ella. En veure això ens vam adonar que realment la Teresa Mañé era una gran desconeguda per al públic. Molta gent de Reus no la coneixia, molta gent de Vilanova no la coneixia i molta gent de Cubelles no la coneixia. Vam veure fins i tot tots els articles que parlen d'ella, el Salvador Palomar i la Dolors Marín, el Joan Micó, que va ser el primer recull de la seva vida, el Julián Vadillo, Ana Briendo Brecha, Antonio Prado, etc., Lola Iturbe també. Tothom referia que era necessari i imprescindible reivindicar la figura de la Teresa Mañé. La Teresa Mañé, que va ser ocultada per la historiografia, per els historiadors i les historiadores, potser per una banda per la seva qüestió com a dona, per la seva per ésser dona, i per una altra banda perquè va ser, malauradament o no tan malauradament, mare de la Federica Montseny i dona del Joan Montseny. Això potser la historiografia ens hem centrat i ens hem capficat més en estudiar aquests dos protagonistes de la història del segle XIX i la història del segle XX i ens hem oblidat d'estudiar una dona que crec que és imprescindible per entendre l'anarquisme i per entendre l'anarcofeminisme al nostre país. Aquesta és la Soledad Gustavo, aquí no tindria molts anys, tindria uns 35 anys, una foto que és de l'arxiu del Pere Martorell, potser alguns de Reus el coneixeu, i una foto que li va enviar Vida, la neta de la Teresa Mañé, a ell fa uns anys. I aquesta és una foto de l'any, és del 39, crec que està malament, és una foto que li envia a Max Neldó, un anarquista austríac que també va ser historiador, un dels grans historiadors de Bakunin, de Marx, etc., que va tenir una relació, com veurem al llarg de la seva biografia, molt estreta amb la família, no només amb la Teresa Mañé. Us he posat les fotos al principi perquè situeu i us imagineu una mica
la seva fisionomia. Bé, la Teresa Mañé, tot i que tothom pensem que va néixer a Vilanova i la Geltrú, no va ser així, va néixer a Cubelles, segurament per casualitat, el 29 de novembre de l'any 1865. Va néixer a Cubelles, els seus pares eren llauradors, venien de l'Arbós, venien de la Vilella, etc. I això no té res a veure ara. I el cas és que l'any es van traslladar a Vilanova i la Geltrú. Vilanova i la Geltrú, que realment va ser el gran poble de la Teresa Mañé. Ara després veurem un escrit. Una altra cosa important és que la conferència, aquí al PowerPoint he preparat una sèrie d'imatges i de textos primaris de la Teresa Mañé que va escriure ella, i la idea és que tothom anem llegint, o jo els llegiré en veu alta, però que seguim la seva biografia, no a partir del que jo dic, sinó també, però sobretot a partir del que deia ella i el que deien d'ella en el seu període. Crec que la història és molt subjectiva, per tant, vosaltres mateixos us podreu construir la seva pròpia biografia, o la idea és que us podeu construir aquesta biografia. Bé, a Vilanova l'any els seus pares fan una fonda que es diu Font del Jardí, o Font de les Tres Bessones. I es diu així perquè eren tres germanes, l'Antònia, per aquí ho tinc, l'Antònia, la Carme i la Teresa. Totes elles van tenir una relació bastant estreta fins a la seva joventut. Teresa Mañé estudia a una escola de nenes de Vilanova i des del principi destaca per les seves notes. He posat simplement un exemple, no sé si amb el cursor, sí, però veureu aquí, és l'escola de Vilanova i la Geltrú, aquí, no sé si es veu, Teresa Mañé Miravent, i aquí és un full on indica que va ser premiada per les seves notes a l'escola. No una vegada, sinó en 2 ocasions consecutives va ser premiada. El que li va permetre exercir com a mestra abans d'arribar a matricular-se a la Universitat de Barcelona. És un fet molt important, penso, perquè en el període no feia falta acabar la carrera per exercir de mestra. I aquí entra tota la fàbula en relació a la Teresa Mañé. L'any 1883 es matricula a l'Escola Normal de Barcelona com a mestra i es matricula al primer curs. Es matricula a distància i es matricula perquè vol estar a Vilanova. Ella no vol marxar de Vilanova perquè ella treballava, etc. I aquí us he posat un text perquè veieu la implicació, un text que fa anys després, el 86, per veure la implicació que tenia la Teresa Mañé en Vilanova. Realment es sentia de Vilanova. Això és un text que és d'ella, que es publica al diari El Vendaval, i que es diu, el títol de l'article es diu Les Vilanoveses, i diu: si una frase de cariño encierra mi corazón, esta frase os pertenece, pues mi corazón solo siente por la amistad y por la gratitud. Si un destello de luz irradia mi pobre pluma, también os pertenece, pues que Villanueva es mi todo. Y por no abandonaros he sufrido lo que no es decible explicar. Los verdaderos cosmopolitas dicen no tienen patria, porque su patria es la humanidad, o el mundo entero. Más en cuanto a mí, mi patria es Villanueva, y lejos de ella mi vida se extinguiría como muere el organismo al faltarle la más mínima de sus vísceras. És un text que publica el 86 i que indica una mica per què no va voler marxar a Barcelona. El cas és que l'any 1883 es matricula a la Universitat Normal de Barcelona en les assignatures que veieu, totes les comprendides en el primer curs. I aquí es genera un alè, un esperit, que tota la bibliografia diu que ella no va aprovar la carrera de magisteri perquè no va superar religió i moral. Ara vosaltres podreu interpretar si és veritat o no, però jo crec que no. I això és una conseqüència d'un article que publica un francès, René Lambert, a l'any 1978, i que diu això i que els historiadors, com de vegades una mica ovelles, anem repetint sense anar a l'arxiu. I de sobte trobem que l'any, amb 19 anys ara ja, l'any curs 95-96, es torna a matricular de totes les assignatures de primer, i l'any, amb 20 anys ja, es torna a matricular de totes les assignatures de primer. El cas és que no hi ha un títol de la carrera de la Teresa Mañé i crec que no li va fer falta. Bé, per accedir a la carrera també era molt imprescindible, una mica per veure tot l'institucionalisme del període, feia falta una carta dels seus pares, feia falta que aprovés un examen de matemàtiques, una suma molt simple. També feia falta el registre de bautisme i de naixement, una carta pròpia d'ella, a banda una carta del metge,
del poble que deia: la joven Teresa Mañé y Miravent, de 17 años de edad, ha gozado de excelente salud y robustez. Bueno, veurem després com fins i tot el Joan Montseny incideix en el seu ofici. També una altra carta de l'alcalde certificant que la Teresa Mañé exercia com a mestra i que era molt bona mestra i que tots els alumnes l'estimaven molt. Per tant, això el que ens indica per una altra banda és que abans d'accedir a la universitat ella ja exercia com a mestra. Des de molt jove ella comença a escriure en un munt de diaris, comença a col·laborar amb la premsa, comença a escriure en el Vendaval, que ara el veurem, i comença a escriure en les dominicales de libre pensamiento, en la il·lustració de la mujer. L'any 1887 la seva capacitat la permet regentar una escola laica de nenes al carrer Sant Joan, al número 17, una escola pionera. Ella, a més, accedeix al Centro Democrático Federal, que és gràcies al qual s'acaba patrocinant l'escola, que ella regenta, i també gràcies a Gavarró Borràs, que segurament molts de vosaltres ho coneixeu, perquè va ser un patrocinador que diu el Joan Montseny: había un mecenas librepensador llamado Gavarró que, anticipándose a Ferrer y Guardia, abrió en diferentes municipios de Cataluña escuelas racionalistas llamadas entonces escuelas laicas. Estem parlant que el laïcisme llavors no és com ara, que fins i tot avui dia encara tenim la creu damunt de la pissarra. Llavors el laïcisme estava penat, estava perseguit. Veurem que anys després serà processada als jutjats de Reus per escarni a la religió catòlica. Bé, després trobem el seu gran diari de la seva joventut, que és el Vendaval. Potser a Jordi Martí li sona molt la capçalera perquè són absolutament iguals que els de la Tramuntana, bufant tots els mals de la societat, veiem els gorros dels mossens, etc. Penso que és molt bonica aquesta portada, que parla de l'estreta vinculació i relació que tenien la Teresa Mañé i el Llunes. Bé, a banda de que poc després entra la Confederació de Mestres Laics de Catalunya. És a dir, parlem d'una dona que des del primer moment ho tenia molt clar. Moltes vegades s'ha volgut dir que la Teresa Mañé era anarquista gràcies o conseqüència de la seva vinculació amb el Joan Montseny, i és rotundament incert. Sí que és veritat que en aquest moment, quan ella escriu al Vendaval, s'intenta separar una mica de l'anarquisme i diu que ella no es vol definir en cap tipus de corrent ideològica. L'any 1888 va participar a la Confederació Autònoma de Amigos de l'Ensenyança Laica, junt amb Llunes, el director de la Tramuntana. Llavors és quan té ella la seva concepció més lliurepensadora, més a prop de Proudhon, també com a conseqüència de la influència de Josep Llunes. I en aquest moment ella es desvincula estrictament d'un moviment feminista. Potser aquí hauríem d'entendre que per ells, els anarquistes teòrics, per una banda consideraven que l'anarquisme englobava dins de les seves teories el feminisme. Per tant, no feia falta definir-se com a feministes. Per elles i per ells, el feminisme era una corrent burgesa, estesa, però com una finalitat pròpia del capitalisme. Per tant, ella en el primer moment no es defineix com a feminista. Mai ho acabarà de dir que és feminista. Fins i tot la Federica Montseny, la seva filla, s'allunya una mica de la definició de feminisme. Però s'allunya perquè potser, la Dolors Marín i el Palomar ho diuen, està més a prop d'un humanisme, de l'humanisme lliure, d'un feminisme humanista, per dir-ho d'alguna manera. Bé, aquí coneix a Llunes segurament perquè Llunes entre l'any 1877 i l'any 1878 fa una fàbrica de sabons a Vilanova, i segurament és quan coneix el Llunes, la Teresa Mañé. O potser és simplement en els ambients intel·lectuals de Barcelona que aviat la Teresa Mañé va conèixer. I parlant del feminisme que parlava ara, us he volgut posar una revista argentina de Buenos Aires que es publica només un any, de l'any 1896 a l'any 1897, una revista que es diu La Voz de la Mujer,
on va publicar també la Teresa Mañé en aquest any, en aquest curt any, un arxiu que està als diaris, no tots, però la majoria es poden consultar al Pavelló de la República de Barcelona, i és un article que penso que és meravellós, perquè tot i que fa una crítica a l'anarquisme, situa molt bé com es veien aquestes dones anarquistas en el període. Y llegeixo: pero es preciso, señores cangrejos, y no anarquistas, como malos llamáis, pues de tales tenéis tanto como nosotras de frailes. Es preciso que sepáis de una vez que esta máquina de vuestros placeres, este lindo molde que vosotros corrompéis, este sufre dolores de humanidad. Está ya hastiada de ser un cero a vuestro lado. Es preciso, oh falsos anarquistas, que comprendáis una vez por todas que nuestra misión no se reduce a criar a vuestros hijos y lavaros la roña, que nosotras también tenemos derecho a emanciparnos y ser libres de toda clase de tutelaje, ja sea social, econòmico o marital. És a dir, penso que és un text meravellós de que els anarquistes en aquest període també eren masclistes o també feien servir el patriarcat. Primer s'emancipava l'home i si hi havia temps ja s'emanciparia la dona. Bé, d'igual manera, aquest és un text de Bakunin, un dels primers teòrics també que va parlar del feminisme anys abans de la Teresa Mañé, i per veure una mica en consonància amb l'altre text que us he volgut posar. La igualdad social con el que el hombre implica que exigimos, juntamente con la libertad, iguales derechos y deberes para los hombres y las mujeres. O sea, la igualdad de los derechos de la mujer, políticos, sociales y económicos, con los que el hombre, por consiguiente, queremos la abolición de la ley de la familia y del matrimonio, la abolición de la ley tanto eclesiástica como civil, ligadas indisolublemente al derecho de la herencia. Això es contraposava a la idea de Proudhon, que deia que l'única institució que s'havia de mantenir era la família. Ell deia que era l'única institució a la qual creia. Un debat entre l'anarquisme que es veurà durant molts anys i que crec que és imprescindible també nomenar-lo. Bé, a l'any 1889, Teresa Mañé participa al segon certamen socialista celebrat a Barcelona, pel qual guanyarà el primer premi de literatura per un article que es diu El amor libre, un text molt conegut de la Teresa Mañé que centrarà gran part del seu discurs. És imprescindible també, crec, a nivell del marc teòric, situar què volia dir amor lliure. Potser ara tenim un concepte diferent del que vol dir l'amor lliure, però llavors l'amor lliure no volia dir anar-se'n a dormir cada dia amb una persona, sinó que s'havia d'arribar al matrimoni civil, s'havia d'arribar a la relació de parella a partir de la llibertat. És a dir, fins al moment moltes de les relacions estaven consensuades i el que se reivindica en aquest moment és que les relacions han de ser lliures en tot moment. Després, quedeu-vos amb això, perquè després vosaltres mateixos i vosaltres mateixes pensareu o podeu reflexionar si això va ser realitat en la seva vida. Moltes vegades, si ens oblidem una mica de la teoria de Marx, que cos i ment estan separats, i si els unim, veurem com realment el discurs i la pràctica de vegades estan bastant separats. Arrel d'aquest certamen, la Teresa Mañé s'aproxima més al que s'anomena l'anarquisme sense adjectius, difós una mica per Terrida i del Màrmol. En aquesta època també comença a col·laborar el productor i és on se suposa que coneix el Joan Montseny. També existeix una mica de debat com va conèixer el Joan Montseny. Per una banda tenim les aportacions de la seva filla, per una altra les aportacions seves. El cas és que resulta que arrel de la mort de Miguel Subides Martínez, ella va pronunciar una sèrie de poesies i va fer una sèrie d'escrits a partir dels quals el Joan Montseny va conèixer a la Teresa Mañé. I Montseny va dir, situem-nos en el període, si us plau, quizá esa joven que concurre a entierros civiles, que lee poesías en el cementerio y que regenta un colegio laico, se casaría conmigo civilmente.
Això va ser la reflexió de Joan Montseny al llegir els escrits de la Teresa Mañé. I sense cap tipus de vergonya, el que va fer va ser escriure-li una carta. I va escriure una carta per dir-li si es volia casar amb ell. I la Teresa Mañé li va dir, bueno, potser anem una mica massa de pressa, potser primer ens hem de conèixer. I Joan Montseny, que no tenia vergonya, es va decidir, amb la seva germana, van marxar a Vilanova i la Geltrú a conèixer a la Teresa Mañé. I això diu el Joan Montseny en les seves memòries, en la seva autobiografia, Mi vida, que està al Centre de Lectura de Reus, una obra que és recomanable alhora que no és recomanable, perquè és molt egocentrista i només en el món existeix ell. Però bueno, es un document interesant. Como mujer es más lista y sagaz que parece. Y como profesora me dio las últimas lecciones de gramática repasando mis primeros libros, que fueron dramas y comedias. Bueno, també parla d'ella físicament, no sé si al final he posat el text, però diu que és una mujer robusta, que sembla enfermiza i que, bueno, es va enamorar d'ella, sembla ser, però bueno, això és una altra cosa. El cas és que en aquest període és quan la Teresa Mañé ja ha dit que parla més de l'amor lliure, que se centra sobretot en la qüestió de la dona, i aquí trobem un article que es publica al llibre d'Antonio del Prado, del Vendaval, no? Se conocieron casualmente. Això és una reflexió de la seva... Vale, pues m'he saltat una diapositiva, però això és una reflexió de la seva filla, que té dos autobiografies. Per una banda, Mis primeros 40 años, que és un text bastant interessant, i per una altra banda, 100 días de una dona. Les dues autobiografies també en parla de la Teresa Mañé. En aquest cas parlem de Mis primeros 40 años. I diu de com es van conèixer els seus pares. Se conocieron casualmente. Mi madre asistió a un entierro, pronunciando un discurso en el momento del sepelio. Sus palabras impresionaron tanto a mi padre que le escribió una carta de admiración y simpatía. Empezaron a relacionarse y acabaron casándose civilmente. En aquellos tiempos era una audacia casi inaudita el casarse civilmente, y todavía mayor el de crear escuelas laicas, es decir, escuelas liberadas de la tutela religiosa e incluso de la tutela del Estado. Això diu la seva filla. El cas és que el 19 de març de l'any 1891 es casen per lo civil. Realment, diu el Montseny, es volien casar un dia abans, però clar, era la celebració de la Comuna de París i clar, tots els seus amics estarien celebrant tot aquell acte. O sigui que finalment van decidir casar-se un dia després, el 19 de març, en el qual es van cantar l'himne de la Marsellesa, es van llegir totes les acordes de la Marsellesa, de la Comuna de París, es van llegir poemes també sobre França, etc. I aquest text és el que volia llegir abans, que parla de la qüestió de la dona. I per mi és com una mica que em tremol, perquè casar-se civilment amb un home que pràcticament no coneix i dir això és com contradictori. Les contradiccions de la vida de qualsevol persona amb el seu discurs. Resolvería a nivel efectivo sexual el conflicto de la dominación del hombre hacia la mujer. La mujer podría escoger libremente el objeto de su amor y en ese momento se libera de la objetivación en la que se encuentra. El que parlàvem abans, que per accedir al matrimoni civil, per accedir al matrimoni, primer s'havia de tenir una llibertat. Bé, i això és un altre text de la Federica Montseny de Mis 40 primeros años, en el que refereix l'estreta vinculació dels seus pares. El Salvador Palomar i la Dolors Marín ho diuen constantment, és gairebé impossible, o és molt difícil, no impossible, però molt difícil, separar la vida de la Teresa Mañé del Joan Montseny. Signaven amb els mateixos pseudònims moltes vegades, un escrivia un text i per repressió el signava l'altre, etc. I això ho ve a dir aquest text, La colaboración entre mis padres fue siempre tan íntima y tan perfecta que, si mi madre no tenía tiempo de escribir una cosa, mi padre lo hacía por ella, después de haber cambiado impresiones sobre las líneas generales. Otras veces era mi madre la que, corrigiendo textos de mi padre, rehacía párrafos o páginas enteras. Esta colaboración, que fue algo admirado y querido por mí, cuántas veces vi manchada por la mentalidad ruin ambiente. Cuántas veces se dejó y se hirió sin necesidad la dignidad y el amor propio de mi padre, atribuyendo a mi madre obras que, como sombreando,
sembrando flores. Mi padre había escrito con amor y con ilusión. Perdó. Després, no m'ha donat temps perquè no m'ha ben recordat, però m'he portat una autobiografia que fa la revista Blanca de la Teresa Banyer que es diu Mis primeros 70 anys, que ella també es refereix a aquesta qüestió. I bé, aquí arribem ara a l'etapa de Reus. L'etapa de Reus, a partir que es casa, com qualsevol matrimoni del període, la dona s'ha de desplaçar a la casa de l'home. I es desplaça a Reus la Teresa Banyer i és quan funda l'escola laica mixta, encara lluny de la coeducació de Ferrer i Guàrdia, suposo que parlareu de Ferrer i Guàrdia, encara lluny d'aquesta pedagogia. Segons la Federica Montseny i segons la premsa del període, l'escola laica de Reus, que no era l'única, hi havia 4 escoles laiques al període, a 1894 a Reus hi havia 11 escoles públiques, 30 privades i 4 eren laiques. Aquesta és l'única informació que he trobat jo a l'arxiu de Reus de l'escola mixta de Teresa Banyer i el Joan Montseny. La resta d'informació és a partir de la premsa. Però un inspector en una de les documentacions diu que a Reus, a l'any 1894, hi ha 11 escoles públiques i 30 privades. No sé, a mi em va semblar una absoluta bogeria, però... Deia la Federica Montseny que en el col·le de Teresa Banyer hi van arribar a haver tanta gent que no es podia matricular ningú. La burgesia fins i tot apuntava els seus nens a l'escola aquesta perquè deien que s'aprenia més que enlloc. I l'escola estava, igual que a Vilanova, dividida en dos horaris. Per una banda, l'horari dels nens i les nenes, separats en aules. Els de nens, les classes eren fetes pel Joan Montseny i els de les nenes eren fetes per la Teresa Banyer. I a la tarda, de 7 a 9 aproximadament, es feia un altre horari que era per als treballadors. Això es veu aquí, que ho veureu també, que això ho comentarà més la Marta, però és l'anunci que van posar les circumstàncies de l'any 1891, entre l'abril i el març, en el qual s'anunciava el col·legi. Un text que venia a conseqüència de l'altre text que veureu aquí, que és el laicismo, que parla en relació a com les escoles del moment havien de ser laiques. Després de casar-se, la Teresa Banyer i el Joan Montseny, el primer text que publiquen, a banda de les 2 cartes, que és el text que regalen als convidats de l'acte civil, 2 cartes, que és una carta del Joan Montseny dirigida a la Teresa Banyer i una altra carta de la Teresa Banyer dirigida al Joan Montseny. Què diu? És com un contracte. 2 cartes és un contracte que la Teresa Banyer li posa al Joan Montseny. I ve a dir que la dona ha de ser lliure, que la dona no ha d'estar sotmesa a cap tipus de lligall a l'home. L'home ha de contribuir a la casa tant com contribueix la dona. Això és el text de 2 cartes. Però l'obra primera, publicada, del Joan Montseny i la Teresa Banyer conjuntament, és Las preocupaciones de los despreocupados, una obra que es publica l'any 1891 i que certament tindrà molta repercussió. Després, perquè ara aniré explicant dades així significatives, però alhora que en el seu conjunt ens permetran veure la gran importància que tenia Teresa Banyer en el teixit social i en el moviment obrer d'aquest període. L'any 1891, al Vendrell, el 21 de juliol, participa en un congrés en relació a la Revolució Francesa. Després, en l'any 1891 també, el 6 d'octubre, el diari L'Anarquia presenta un text que es diu La misión de la mujer en la revolución, on deia: debe reconocer la mujer que ya no estamos en tiempo de escondernos. Un text que ara, i torno a dir, ho tornaré a repetir, em semblaria molt normal o no, però que en aquest període és realment un text pioner o primerenc, per dir-ho d'alguna manera. A l'any 1892 participa al Congrés Universal de Lliurepensadors de Madrid, un congrés que el que volia era reivindicar o fer fora o criticar, per dir-ho d'alguna manera, la celebració del descobriment, del quart descobriment d'Amèrica. Ells reivindicaven ja l'any 1892 que això no s'havia de celebrar,
perquè no era realment un descobriment, era una conquesta. Per tant, textos que considero són bastant interessants. Entre l'any 1890 i l'any 1891 crea o fa una sèrie d'articles que es diuen La Mujer, i és uns textos que són la mujer a través de les civilizaciones, és així com es diu. Aquests textos el que intenten reivindicar són com la dona és explotada, al igual que fa Engels, des de l'origen de la seva existència. Diu la Teresa Mañé que la dona ha estat explotada des d'un temps primitiu, cuando el hombre dejó de reconocer a la mujer como sujeto humano y por lo tanto quedó categorizada como un ser deshumanizado. Això entre l'any 1890 i l'any 1891. Després torna a participar a les dominicales del Libre Pensamiento, com hem dit, també amb articles com Los padres de familia, La enseñanza laica. En febrer de l'any 1895 crea una sèrie que es diu Les Beates. L'any 1894 torna a participar en una sèrie d'activitats pedagògiques populars en les quals reivindica novament l'ensenyança laica. I la seva repercussió en la premsa no va quedar, la seva incisiva ploma no va quedar aïllada, hola Marta, no va quedar aïllada, sinó que va generar una sèrie de crítiques. La seva pedagogia va anar una mica més enllà. Col·laborant amb l'Autonomia, que era un diari d'aquí de Reus, van intentar impulsar l'educació i la pedagogia dels presos, portant a les presons diferents llibres perquè els presos es poguessin formar, el qual va generar, això és el mateix text transcrit, aquest text. Digna de los mayores elogios es la obra emprendida por el digno alcaide de las cárceles nacionales de este partido, don Isidro Díaz, consistente en formar en aquel establecimiento penal una biblioteca para instrucción y recreo de los individuos que allí están privados de libertad. Dimos ya cuenta de la idea por el señor Díaz concebida en pasarnos invitación para que cooperásemos a la realización de aquel proyecto, invitación que fue hecha a varias entidades y personalidades de esta ciudad. Desde el primer momento concedimos nuestra más entusiasta aplauso y a este proyecto y a más hemos entendido que las ideas que profesamos nos obligan a no negarle nuestro apoyo, antes bien a prestarle la ayuda que las escasas fuerzas de que disponemos nos permiten. Evidentment, això no era compartit per tothom. Del dia següent, el diari de Reus, un diari una mica més conservador en aquest període, va anunciar aquesta notícia. Llamamos la atención al digno alcaide de las cárceles de este partido, nuestro particular amigo don Isidro Díaz, acerca de la conveniencia o inconveniencia de facilitar a los reclusos en aquel establecimiento la lectura de algunas de las obras que, según leemos en el periódico federal, en el periódico defensor del Partido Único, han regalado con destino a la biblioteca de la cárcel los profesores de la escuela laica de esta ciudad, don Juan Montseny i doña Teresa Mañé. Evidentment, la crítica a que donessin llibres als presos no va quedar aquí. El dia següent, el Joan Montseny i la Teresa Mañé escriuen una carta al diari de Reus que diu: Muy señor nuestro, esperamos de su amabilidad la inserción de las adjuntas líneas en el periódico de su dirección. Això és per si de cas hi havia una mica de censura, que després el propi diari ho reconeix. 2 dies després diu: no hem posat aquest escrit que ens ha enviat la Teresa Mañé i el Joan Montseny perquè creiem no era convenient anunciar-lo al nostre diari. Bueno, no sé per què lo anuncien, però lo anuncien. En el tercer suelto de la crónica de su edición de ayer, llama usted la atención del señor alcaide de las cárceles de este partido sobre la inconveniencia de que los reclusos lean las obras ofrecidas a aquel establecimiento por los firmantes de este remitido. Como quiera que del suelto a que aludimos se desprende clara o embozadamente que la lectura de algunas de aquellas obras pueden surgir crímenes y actos ignominiosos. Nosotros, que hemos leído y hecho cargo de los conceptos
vertidos en aquellas obras, invitamos a todos los redactores del diario de Reus que participen de las opiniones en las expuestas, a que comparen nuestra conducta moral con la suya. Y si de tal comparación resulta que nuestras costumbres, nuestra honradez y nuestra vida son inferiores a las costumbres, honradez y vida de aquellos señores, declaramos anticipadamente que nuestra inferioridad moral se deberá a la influencia de las lecturas que tanto les preocupan, pero declaramos también que si la superioridad moral está de nuestra parte, se deberá todo el conocimiento y sublimidad de unas ideas que ustedes critican sin conocer y que porque no conocen, quizá habrán de ascender moralmente, si quieren igualarse a nosotros. Por lo demás, retamos a los hombres del diario a que desde las columnas de esta publicación sostengan con nosotros, desde otras, una polémica, ellos combatiendo las ideas anarquistas por inmorales e ignominiosas y nosotros defendiéndolas por sublimes, justas i perfectes. Bé, però això no queda aquí, evidentment. Ja els incideix o els hi diu que han de generar un debat. I aquí és quan el diari continua amb una sèrie de premisses, una sèrie de vosaltres, i al final acaba estant, s'obliden dels llibres de la presó, s'obliden totalment, i la baralla comença a ser entre l'autonomia i el diari de Reus. S'obliden dels llibres i tal. Alguns diuen que els llibres anarquistes generen bal·licisme, atemptats, etc., com és el cas de Barcelona, com és el cas del Liceu. Sobretot el cas del Liceu és un fet que diuen i rediuen 20 vegades. I continuen les acusacions contínuament. Però tot i les dures crítiques, la feina de Teresa Mañé va continuar. L'any 1896 va fer un escrit a La Voz de la Mujer, aquell diari argentí que parlava de los cangrejos, que deia las más grandes de las conquistas. Y las más grandes de las conquistas era aquest text, part d'aquest text que deia: el palpitante interés que despierta el movimiento social actúa por un lado, y la situación por todos los conceptos peligrosa en que ha colocado al proletariado, el mismo progreso puesto en manos de los acaparadores burgueses por otro, hacen que se introduzcan dentro de la literatura gérmenes vivificadores de nueva savia que, haciéndose intérpretes del malestar del pueblo, estudien en él, en sus pasiones, en sus costumbres y en sus luchas por la existencia, asunto por sus dramas, comprendido al fin que, dentro de sus buhardillas y en sus miserables tugurios, si no hay luz ni pan, hay en cambio seres que sienten, que piensan, que aman y odian con la misma intensidad, sin mayor aún que los caballeros y las damas de las escuelas clàssiques i romàniques. Això és un text de l'any 1896 publicat a La Voz de la Mujer, de la Soledad Gustavo, que era el pseudònim que feia servir la Teresa Mañé. El cas és que entre l'any 1894 i l'any 1896 comencen tots els processos de Montjuïc. Uns processos de Montjuïc que acusen el Joan Montseny com responsable en part dels atemptats del dia del Corpus. I uns atemptats que porten el Joan Montseny a la presó i que acaben portant-lo a l'exili. Mentrestant, la Teresa Mañé no es queda parada, evidentment, i comença a enviar cartes als seus col·legues, en aquest cas el del diari de l'Autonomia, el senyor Litran. Distinguido ciudadano y apreciable amigo, acercándose el día en que debe verificarse la Asamblea Republicana, incida por el periódico que usted tan dignamente dirige, le envío mi entusiasta adhesión a ella. Esperando de sus debates saldrá la resolución definitiva para salvar a esta desdichada España de la ruina total que la amenaza, si no acude el marasmo que le invade y arroja de su seno la gangrena reaccionaria que poco a poco la inutiliza para todo. I aquí el que incita, o el que diu la Teresa Mañé, és que han d'intentar treure el Joan Montseny de la presó. El cas és que no, evidentment no el poden treure, acaba marxant amb el vaixell Luzón
amb la Claramunt, la Teresa Claramunt cap a Londres, però és un text del diari Mi Vida, uns dels pocs fragments que fa el Joan Montseny, que són una mica humils, que diu que quan va arribar a Torredembarra, el Joan Montseny, empresonat, de camí a Barcelona, es troba amb un presoner, amb un funcionari de presó. I el funcionari de presó li diu: qui és vostè que fora de la presó tothom està clamant Joan Montseny, Joan Montseny? Y digo, ¿quién es usted que tanto quiere este pueblo? Un profesor laico de Reus, digo el Joan Montseny. ¿De Reus ha dicho? Sí, señor. ¿No será marido de la Soledad Gustavo? El guardia se paró y sacó de su mochila un número de las Dominicales de Libre Pensamiento, que contenía un artículo de mi esposa. Primer de tot, no sé què feia el funcionari amb un diari de les Dominicales de Libre Pensamiento, un diari dels més anarquistes o lliurepensadors del període. Però el cas és que coneixia la seva dona molt abans que conèixer l'any. El cas que la Teresa Mañé, després dels atemptats contra Cánovas del Castillo, ha de fugir i marxa cap a França, primer cap a París, i de París marxa a Londres, on a l'estació és rebut per Joan Montseny, per la Teresa Claramunt, i he posat aquí que no s'han trobat textos perquè l'única referència que tenim és la de autobiografia del Joan Montseny. El que sabem que a Londres, primer de tot, juga en una habitació de la família Delbecq, però que la Teresa Mañé, segons, això és molt important dir-ho, perquè segons Mi Vida de Joan Montseny. Per tant, tot i que sigui una documentació primària, crec que l'hem d'agafar moltes vegades entre cometes. Aquí estan de lloguer una temporada, unes setmanes, però la Teresa Mañé diu que no li agrada, segons el Joan Montseny, i acaben marxant a una altra casa, a una casa que és propietat d'una família francesa, on, casualment, potser no tan casualment, es fa el comitè de Spanish Atrocities. Aquest comitè és el que després intenta fer un atemptat contra la reina regent des de Londres. Per tant, a més, hi ha una impremta al sòtan d'aquella casa que regentaven una família d'italians, Joan Montseny i la Teresa Mañé, que és a partir de la qual es comencen a repartir octavetes per tota Itàlia, per tota Europa. És a dir, la tasca editorial de la Teresa Mañé i el Joan Montseny no comença a Madrid amb la revista Blanca, sinó que comença a Londres repartint octavetes. Perdó. Bé, entre el 14 i el 15 d'octubre de l'any 1897 tornen a passar per al Canal de la Màniga fins a París, on es reuneixen, entre d'altres, amb Enrico Malatesta, amb els quals després veurem tenen relació directa a la família, sobretot a la Teresa Mañé, i allí, gràcies a l'ajuda econòmica d'un dels amics del Joan Montseny, aconsegueixen arribar fins a la frontera, concretament a Evaristo Fàbrega, un home d'aquí de Reus, però que s'instal·la, té una empresa a Tarragona. Passen per Perpinyà i Joan Montseny marxa cap a Madrid i la Teresa Mañé torna a Vilanova una temporada. El Joan Montseny llavors és quan coneix a l'Errux, el productor a Madrid, comença a treballar i poc després la Teresa Mañé, el Progreso, perdó, l'Errux comença a treballar la Teresa Mañé i el Joan Montseny i la Teresa Mañé va cap a Madrid. I és aquí quan comença la gran tasca o la tasca editorial més important segurament del segle XIX i del segle XX en quant a l'anarquisme, que és la revista Blanca, una revista de la qual serà la directora, la Teresa Mañé, i no em vull ficar amb el Joan Montseny, em cau bé, però en Mi Vida diu que la directora de la revista Blanca va ser la Teresa Mañé, perquè si hagués estat ell no podia estar, perquè clar, la policia l'hauria perseguit, dient que la Teresa Mañé no tenia les capacitats suficients per ser la directora de la revista, quan 20 pàgines abans ha dit que va aprovar la carrera gràcies a l'ajuda de la Teresa Mañé. Però bueno, coses del Joan Montseny. Funda la revista Blanca i una de les intencions de la revista Blanca, segons la Teresa Mañé, era explotar al público. Explotar al público no es guiarlo. Satisfacer sus pasiones o satisfacer sus ideas no es mejorarlas. Nosotros entendemos
que se ha de enseñar con el periódico, con el libro, con el drama y con todas las obras que interesan al corazón del pueblo i a sus idees. Aquesta era la intenció de la revista Blanca. El primer número de la revista Blanca apareix un mes després de la seva fundació, el juliol de l'any 1898, i segons el Joan Montseny i la Teresa Mañé i la Federica Montseny acaba sent una tasca editorial abrumadora. Álvarez Junco, un altre dels grans historiadors que ha estudiat l'anarquisme al nostre país, diu que quan ens referim a la revista Blanca hem de pensar en una publicació familiar, polifacética, donde se recibe que los diversos artículos son firmados con diversos nombres, casi todo lo que lo rellenaba su esposa, es decir, la Teresa Mañé. Como por ejemplo, influencias del arte en la moral y el arte a través de los siglos. És a dir, hem de pensar que la banda editorial de la revista Blanca, que no signa, la signada editorial, moltes vegades és una tasca de la Teresa Mañé. Però, evidentment, la seva tasca com a editors no va quedar impune. I aquí tenim un text del molt conegut Leopoldo Alas Clarín, on criticava a la família de Joan Montseny y la Teresa Mañé. Crea el señor Urales que eso de plasmar al burgués cada 8 días, siempre con la misma cantinela, a fuerza de negar respeto a todo lo que la humanidad ha creído y sentido siglos y siglos, ya no impresiona a nadie. No sirve para ocultar la falta de estudios serios y ordenados. Como el señor Urales, como la señora Soledad Gustavo, ni más ni menos, escriben por esos periódicos varios discípulos míos que han salido suspensos, por no ser capaces de enterarse de las ideas difíciles y complejas, y que, en cambio, están llenos de lecturas de esas que vuelven locos a muchos libertarios, anarquistas, ácratas o lo que sean. Y el text, després d'això, continúa. Ahora discute muy seria con unos señores que defienden la vuelta del mundo al salvajismo. La buena mujer no ve que todas sus teorías son pura creencia histórica, ni más ni menos que la de una beata cualquiera. Una beata cualquiera fa referència a aquest article que hem parlat abans, que deien les beates, una sèrie d'articles que va publicar la Teresa Mañé. La señora Gustavo cree en esas indigestas lecturas, en esa semisabiduría de los fanáticos que la han llevado a la doctrina del amor libre. La señora Gustavo viene a ser como una ama de cura de cualquier apóstol anarquista. Y así como jamás se me ha ocurrido convertir a una devota del corazón de Jesús, tampoco creo posible arrancar a doña Soledad Gustavo su fanatismo al revés. Així continuava el text de Leopoldo Alas Clarín, que tantes vegades hem estudiat al col·legi. Bé, anys després, a l'any 1899, la tasca de Soledad Gustavo és una tasca immensa a nivell de casinos, a nivell d'ateneus, a nivell de tota l'estat. Soledad Gustavo, a l'any 1899, un any després de la fundació de la revista, va ser convidada al segon certamen internacional de la mujer celebrat a Londres. Diu la premsa, això és una documentació de la premsa, que diu que la seva intervenció fou devastadora, una devastadora condemna de la precària situació laboral compartida pels treballadors espanyols. Torna a Londres i reivindica la postura de la dona. Sobretot els seus discursos són no només de l'anarquisme, que és una cosa secundària, que es genera sobretot a la segona etapa de la seva vida, sinó sobretot sobre la dona. El 2 d'abril del 1899 participa en el casino de la fusión republicana en la agrupación Germinal de Madrid, en el qual fa una conferència titulada La Sociedad Futura. La Sociedad Futura és un text que després s'acaba publicant a la revista Blanca i que és un text fonamental en el seu discurs, un text que parla de com s'ha de profunditzar en l'anarquisme, en el socialisme. Sobretot aquesta serà la seva gran aportació d'anarquisme a la Sociedad Futura. Aquí tinc aquest text, que és un text de la revista Blanca de Soledad Gustavo en relació a la Sociedad Futura, que diu:
es preciso no perder de vista nunca lo que significa la palabra anarquía, o mejor, lo que es, lo que representa, lo que instruye esta palabra en nuestras críticas respecto a varias fórmulas o sistemas consecutivos al bienestar de la humanidad que se presentan en el horizonte indefinido del progreso. No sé quants d'aquí sou anarquistes o quants socialistes, m'és igual. Crec que és un text que explica molt bé la capacitat intel·lectual i reflexiva de la Teresa Mañé. La seva tasca no és només com a editora, com a administradora de la revista Blanca, com a directora, com a mestra, com a pedagoga, també és traductora. I tradueix, per exemple, obres de Joan de la Haye, perdoneu-me la meva pronunciació, que tradueix, per exemple, El infierno del soldado, o de George Sorel, El porvenir de los sindicatos obreros, o Las ruinas del mundo antiguo, concepción materialista de la història. La seva tasca com traductora després la tornarem a veure perquè va ser fonament de l'economia familiar. L'any 1899 torna a participar a la Societat Libre Pensamiento, que celebra al Centre Federal de Madrid, on es publica aquest text, un text de la premsa. Doña Soledad Gustavo, que al levantarse a hablar fue saludada con un general salva de aplausos. Leyó con notable corrección un extenso y hermoso trabajo, en el que, convencida de que defendiendo sus ideas honraba mejor la memoria de los librepensadores fallecidos, expuso muy clara y extensamente sus opiniones sobre el origen y las causas de los males sociales, afirmando, entre otros conceptos, que de aquellas causas son principalmente Dios y el capital. Esperemos leerlos detenidamente, porque suponemos que verá a la luz pública un discurso tan notable como el de Doña Soledad Gustavo, la infatigable, propagandista i radical pensadora. Això és una visió de la premsa, concretament del Liberal. La notícia continua destacant la faceta intel·lectual de la Teresa Mañé. El president de l'acta, en nombre de la sociedad, dio las gracias por su concurso público a los oradores y muy especialmente a Doña Soledad Gustavo, que al tomar parte de la velada había demostrado dos cosas: la inteligencia y las condiciones de carácter de la mujer, condiciones que la igualan al hombre. Bueno, aquí podríem entrar en un debat del discurs, en un análisis del discurs del que vol dir aquesta frase, ¿no? Con este motivo se extendió el señor Castell a demostrar la injusticia cometida por la sociedad actual con el mal llamado sexo débil y encareció la necesidad de defender la instrucción y la dignificación de la mujer. L'any 1900, los diarios, la Teresa Mañé arriba a la premsa andalusa i va començar a exportar les seves idees a Sevilla. Sobretot per als processos de Xerès, que no sé si els coneixeu, però van ser uns processos claus dins del moviment obrer i dins de l'anarquisme. En aquest any es dirigeix a l'any 1892, més concretament, són aquests processos de Xerès, i es dirigeix cap a Cádiz, de Cádiz a Algeciras i d'Algeciras a Tànger, on el dia 19 de setembre de l'any 1900 el Liceu Romea fa una sèrie de conferències per defensar aquests presos. No sé si m'estic allargant molt, Marta. Vale. La meitat porto. Bueno, si vols vaig una mica més ràpid, no? Vale. L'any 1900, a finals de l'any 1900, es celebra el Congrés Regional de Treballadors y, diu la prensa, a la reunión asistieron varias señoras, entre ellas la directora de la revista Blanca, Doña Soledad Gustavo. També cal dir que en aquest període les relacions entre la premsa anarquista i la premsa socialista no és del tot dolenta. De fet, Joan Montseny i Lerroux no es porten malament. Es porten malament quan Lerroux decideix fundar el Partido Radical. Llavors les relacions es trenquen totalment i comencen les crítiques tant del productor cap a la revista Blanca com la revista Blanca cap al productor. Joan Montseny i la Teresa Mañé no entenen com Lerroux crea un partit, no entenen la funció d'un partit. L'any 1901 torna a Sevilla,
allí es queda la casa de José Sánchez de la Rosa, un important anarquista, coincideix amb la Teresa Claramunt, grans amigues durant tota la seva vida. I aquí trobem un text de las dominicales del Libre Pensamiento que diu: cuando la naturaleza humana, por su desarrollo, llega a estar en armonía con la ley natural, los jueces y los códigos no serán precisos. Cuando el respeto a todo como el algo sea un hecho, entrando la sociedad a su verdadero camino, tampoco necesitan los hombres que se pongan enfrente de la recompensa o las penas de vida futura. I això és una crítica directa al que parlàvem ara de les RUCs i la seva ascensió cap a la política. Participa en vagues constantment, participa en mítings a la Corunya, per una sèrie de manifestacions que es fan allí, i vull citar un text perquè està molt vinculat... Aquest és un altre text, ho passem. Primer llegiré un altre que tinc aquí, que penso que està també vinculat, que és un text de José Prat, de l'any 1903, que fa una clara insinuació a Rousseau. No sé si es parla de Rousseau, crec que no, però Rousseau és un dels pares de la pedagogia il·lustrada. Si mirem a Rousseau i mirem el feminisme, potser és millor no mirar-lo, perquè la crítica que fa Rousseau cap a les dones és brutal, després ho explicarà la Marta. Però aquest text explica molt bé aquesta crítica. Al atraso cultural de las mujeres es efecto del abandono en la que se la tuvo y se la tiene aún. La naturaleza, tan proclamada por Rousseau, no tiene nada que ver con ello. Si la mujer está atrasada es porque todos los tiempos el hombre la mantuvo en esta inferioridad, privándole de todos los derechos que para sí mismo iba conquistando gradualmente. L'any 1903. I això és un text, aquest text és un text de l'any 1903, també del 23 d'agost, de la Teresa Mañé, a la qual parla de la contínua apostolat de la premsa. Los que son irreducibles del todo son los anarquistas, que también constituyen en Madrid agrupación autónoma. Sus jefes visibles son aún Montseny y Teresa Mañé, conocidos por los respectivos seudónimos Federico Urales y Soledad Gustavo. Tienen hace tiempo un periódico titulado Tierra y Libertad, que se publica semanalmente hasta hace poco tiempo, y que lo han convertido en un diario, o que mandan vocear constantemente en las calles. L'any 1903-1904, Tierra i Libertad ha de plegar, la revista Blanca l'any 1905 ha de plegar, i ha de plegar per la contínua persecució de les institucions cap a aquest tipus de premsa llibertària. Cal dir, per exemple, que Tierra i Libertad, a la qual publicava Ferrer i Guàrdia, tenia una tirada de... tinc apuntat per aquí, 1.800 exemplars diàriament. El cas és que finalment a l'any 1905 s'ha de tancar la revista Blanca, i tot això passa en relació a l'etapa de París-Madrid. He posat l'etapa de Madrid i l'etapa de París-Madrid perquè existeix una gran diferència entre que ells arriben de Londres i París a Madrid fins a l'any 1905, que tanca la revista Blanca. Per tant, aquest període de Madrid és molt diferent al que arriba després de que va néixer la Federica Montseny. Per això he posat etapa de Madrid. Aquesta etapa és més fosca i la veurem ara després. Perdó. Aquest és un text molt satíric que diu: Soledad, Soledad, pero ¿es soledad o soledad? ¿Es compañero o compañera? Això és un text de l'autonomia criticant la utilització dels pseudònims dins de l'anarquisme. ¿Es compañero o compañera? ¿Pertenece al mismo sexo que doña Belén o al otro? No lo sé. Como estos anarquistas no reconocen clases, ni categorías, ni desigualdades sociales, ni derechos distintos, por lo visto han suprimido también los géneros. Y lo mismo les da del masculino que del femenino que del neutro. Ellos dicen ni Dios ni amo,
y quizás han añadido también ni sexo. Es que, además, por llevar la contraria a todo el mundo, resulta que cuando el resto de los mortales decimos vaya un Belén, ellos dicen vaya una Belén. I el text continua fent una crítica a la utilització de pseudònims, crec que una crítica constant, és a dir, la Teresa Mañé o Soledad Gustavo, que és el pseudònim que ella fa servir, si mirem la premsa del segle XIX és igual al diari que mirem, surten constantment. Per això és una reivindicació de que el silenci de la Teresa Mañé és un silenci que jo personalment no entenc. Bé, i aquí comencem l'etapa de Madrid. L'any 1905, el 12 de febrer, neix la Federica Montseny Mañé, la primera mestra de l'Estat, la mestra d'Educació, la dona que aprova l'avortament a l'any 1936. Bé, doncs la Federica Montseny té un discurs que jo per mi és interessant, però no és més que el de la Teresa Mañé. Considero que la Federica Montseny ha estat visualitzada per al seu protagonisme dins de la República i dins del Ministeri, però la seva tasca crec que és una herència contínua de la seva mare. Ella neix, el nom, no sé si sabeu que el nom, molta gent, o la bibliografia en general, diu que prové del pseudònim del seu pare, el Federico Urales, que és el pseudònim, però no és així. El Joan Montseny ho diu a les seves memòries. És per el tiet de la Federica Montseny, Federico Morros, que era un anarquista d'aquí de Reus, pare d'Elisa Morros, i a la vegada la germana, la Carmen Mañé, de la Teresa Mañé. No sé si l'he explicat bé, perquè l'arbre genealògic és una mica difícil. Bé, el Federico Morros, que és el nom per al qual la Federica Montseny porta el nom, és el tiet de la Federica, que a la vegada estava casat amb la germana de la Teresa Mañé. M'he explicat? Ara m'ho entens? Vale. El cas és que sempre pensem que la Federica Montseny porta el nom del pseudònim del seu pare i no ho és pas. Bé, això és un altre text de Mi vida, del Joan Montseny, on explica que ell no tenia ni dret ni vot en l'educació de la seva filla. L'educació se'n va encarregar la Teresa Mañé. I aquí és on arriba aquesta dicotomia, aquesta dificultat d'entendre-ho per mi entre el discurs de la Teresa Mañé i la vida de la Teresa Mañé. Quan va néixer la Federica Montseny, la Teresa Mañé va desaparèixer gairebé del tot de l'escena pública i es va dedicar exclusivament a l'educació de la seva filla. Ja hem vist que no era una dona tradicional, no era una dona que reproduïa els discursos, que no era una dona que deia el mateix que la resta de gent. Era una dona que deia el mateix que els homes, però al néixer la seva filla, ella desapareix pràcticament de l'esfera pública. Bueno, tothom tenim contradiccions. Aquell mateix any, anys després, comença un procés que es diu Ciudad Lineal. El Joan Montseny i la Teresa Mañé compren uns terrenys a un promotor que es diu Arturo Soria, i aquest Arturo Soria fa una especulació tremenda i acaba expropiant tots els terrenys a partir d'uns processos judicials, etc. I acaba a tots aquells obrers que donen diners per la compra dels territoris i de les cases, acaba traient els seus diners, s'acaba quedant amb els territoris, amb l'espai de terra que havien comprat i els acaba expropiant. Sí que és veritat que el Joan Montseny, que havia assolit una gran confiança amb l'Arturo Soria, comença una sèrie de processos, etc. El cas és que aquesta etapa és una etapa molt fosca de la vida de la Teresa Mañé i del Joan Montseny, concretament de la Teresa Mañé. Té una altra filla i la filla es mor d'un còlera de petita, amb un any aproximadament. Un còlera que el Joan Montseny explica d'una manera que gairebé fa plorar per entendre quins són els recursos de la família. Con el ataúd a cuestas, sol, segons ell, no sé si serà veritat, llegué a mi vivienda. Metí en los restos de mi hija y llorando todo el camino con el cadáver querido sobre los hombros al cementerio del Este. Total, 9 kilómetros. Segons el Joan Montseny la va portar sola.
per aquestes dates la Teresa Mañé treballa a casa, torna a traduir, torna a traduir per una sèrie de cinemes, per una sèrie de teatres de Madrid. Treballa, tradueix per exemple La moral del cura, també tradueix l'Abate Julio, etc. En aquesta època es tornen a desplaçar, són nòmades. La família Mañé-Montseny o Montseny-Mañé són nòmades total, van d'un lloc a un altre, seguir-los és gairebé impossible, i a aquesta època es traslladen a la deessa de Totxega, on comencen a explotar unes vaques, a la llet, etc. I és quan comencen a viure de la terra. Hem de pensar que el Joan Montseny era boter de tradició i la Teresa Mañé tenia una arrel molt important amb la terra. Per tant, sabien com explotar totes aquestes tasques. I aquí és quan comencen a conèixer el ferrer i guàrdia. Una relació molt propera des del principi i una relació que es va forjant a poc fins que anys abans de l'afusellament del ferrer i guàrdia es barallen. Quan surt de la presó, de fet, la Carmen Mañé, que viu amb ells a casa de Madrid, la germana de la Teresa, és la que li porta el menjar al ferrer i guàrdia per veure quina amistat tenien. És una amistat fonamental. Parleu del ferrer, passem. I ja estem a l'etapa de Barcelona. La tasca d'educadora i de pedagoga de la Teresa Mañé no només es queda amb l'educació de la Federica, sinó que constantment anarquistes de l'Estat, del territori, intenten que la Teresa Mañé eduqui a casa seva a filles i fills seus. En aquest cas tenim a la Maria Anguera, que després serà la secretària de la Federica Montseny, que per insistència del seu pare acaba sent educada per la Teresa Mañé. Acaba sent una germana més. Es marxen a Barcelona i són molt nobles. Ara explicaré una mica, simplement, molt ràpidament, per anar acabant, on van viure. Viuen a Horta, a Sant Andreu, a Santa Eulàlia de l'Hospitalet, al Guinardó, a 4 o 5 cases diferents. I finalment a Cerdanyola, al carrer Sant Ramon. Tot això és perquè, primer, la Teresa Mañé tenia més de 2.000 llibres a la seva biblioteca. Per tant, no podia tenir una casa petita. A banda de tot, anaven amb conills, amb gallines, amb vaques, amb infinitat de coses. Per tant, una casa petita de l'Eixample no podien tenir per tenir les vaques. Van sent nòmades, s'acaben instal·lant i aquí comencen a explotar conills i gallines i sobretot viuen de la tasca com a traductora de la Teresa Mañé. També quan arriben a Barcelona intenten obrir una escola, una altra acadèmia, però la mala premsa que es genera al voltant de la Teresa Mañé fa impossible aquesta tasca. Per tant, tot i que intenta formar una altra escola mixta, o segurament ja de coeducació, és impossible. El Guinardó es muda al número 46, per si algú li interessa. Amb la família, evidentment, no només viu la Teresa Mañé, la Federica i el Joan Montseny. Viuen la mare del Joan Montseny, els pares de la Teresa Mañé, és a dir, és una família superàmplia. La mare del Joan Montseny sí que mor anys abans a Madrid, i la mare de la Federica sí que va amb ells, la de la Teresa sí que va amb ells fins a Barcelona. Ja una vegada la Federica Montseny una mica més gran, el que fan és refundar la Revista Blanca. La Revista Blanca és refundada l'any 1923 gràcies segurament a l'interès de la Federica, que constantment incideix que vol refundar aquella revista que tantes glòries va donar als seus pares. Aquí, l'any 1923 també, la Federica Montseny, abans li comentava el Jordi Martí, fa un article dedicat a son pare que es diu El individualismo. Joan Montseny era individualista, i a ella, a la Teresa Mañé i a la Teresa Claramunt, un altre article que es diu El naturalismo. La Teresa Claramunt, un altre molt important anarquista, també pedagoga, la seva tasca i la seva relació amb la Federica, amb la Teresa, és fonamental durant tota la seva vida. Tant en els viatges que abans he comentat
feien cap a Andalusia, com a Barcelona, com a Londres, etc. Per tant, són dues persones que no es poden separar en cap moment. També amb l'Antònia Maimón, que tenen també una altra vinculació, una altra mestra d'Aragó, que també tenen una vinculació totalment directa. Bé, l'any 1923 es fa la novel·la Ideal, una sèrie de novel·les en la qual publica tothom, totes les grans anarquistes, la Maimón, la Teresa Claramunt, el Joan Montseny, la Federica Montseny, i en el qual en aquesta etapa la Teresa Mañé el que s'encarrega és de l'administració de la revista Blanca. Ella ja no escriu tant, sinó que s'encarrega més, juntament amb la mare de la Maria Anguera, s'encarreguen de la tasca administrativa. Bé, María, que tenía un carácter tímido y sensible, prefería recitármelos a mí, referint-se als textos de lectura que li posava la Teresa Mañé, és un text de la Federica, porque no podía soportar, sin lágrimas, la más mínima reprimenda de mi madre. Esta, por su parte, acostumbraba a hablar con un tono severo, debido probablemente a su deformación de profesora. Diu la Federica Montseny, en les seves memòries, que la Teresa Mañé no va ser mare fins que va néixer Vida, la filla de la Federica. Fins a llavors diu que sempre i constantment exercia de mestra. Sempre era mestra. Tot i que la Federica després ho va pagar. Bé, la casa de la Teresa Mañé, perquè veieu una mica que es relacionava amb tothom. Això ho diu la Federica. De esa colmena que fuera nuestra casa salieron miles de ejemplares de libros y publicaciones, sembrando las ideas libertarias, creando la necesidad de la cultura, la preparación de los hombres y las mujeres para una toma de conciencia, sin la cual ninguna revolución social será nunca posible. Y esta fue la idea fundamental que siempre guió a mis padres. Y un altre text parlant exclusivamente de la pedagogía. Por la mañana trabajaba en los que nosotros llamamos biblioteca, una pieza en los bajos de la casa en donde estaban reunidos todos los libros de estudio, clasificados por materias dentro de 4 grandes armarios que rodeaban las paredes de la habitación. Las colecciones de periódicos de la época de la Internacional, pacientemente conservadas por mi madre, que heredó parte de la colección de Ferrer y Guardia y de un compañero refugiado en Inglaterra, llamado Vicente García, del cual a morir se cedió a ella. Bé, continuo una mica. Bé, arribem a la República, i a la República vull posar-vos un text que crec que és, per mi és com aquells que llegeixen el futur, saps? D'Enrico Malatesta, una carta personal dirigida a la Teresa Mañé. Un text que, si voleu llegir en veu baixa, crec que... i després ho comentem. No, aquest no és. Ah, ¿no? No. Bueno, aquest és un altre de la casa de la Teresa Mañé, que dice: nuestra casa se había ido convirtiendo en una casa colmena. Mi madre continuaba siendo la administradora de las publicaciones, con auxilio de María, la madre de la María Anguera, que iba creciendo en capacidad y en conocimiento de los meandros de una administración que, según el criterio de mi madre, no debía enviar la cuenta a ninguno de los corresponsales, esperando siempre que cada uno pagara sus posibilidades. El trabajo que había en casa era ímprobo, y hubiéramos podido ganar el dinero que muchos creían que ganábamos si otro hubiera sido el método de mi madre, para la cual nuestra obra editorial jamás fue un negocio, sino una incansable labor de cultura i propaganda. És a dir, van tenir 2 editorials fonamentals en la història d'aquest país, i la targeta de crèdit de la Federica Montseny està a l'Ateneu Enciclopèdic de Barcelona. Us recomano que aneu, perquè tenia a l'any 1936 6.000 pessetes, que sí que era molt per poder dir-ho, però per tenir 2 editorials, per tenir una tasca brutal, 6.000 pessetes no era tant, tenien una editorial. Bé, sí, aquest és. La carta d'Enrico Malatesta, perdó, a Teresa Mañé l'any 1931. Ja? Sí, no? Bueno, després comentem, perquè penso que va llegir una mica el futur.
era rico i va encertar totalment. Passem això. Bueno, ells sempre van estar bastant allunyats de la CNT i de la FAI. Es van declarar sempre antibel·licistes i es van declarar sempre antisindicalistes. Potser la Teresa Mañé sí que al principi de la seva vida era sindicalista, però va derivar segurament com a conseqüència o no de les seves influències més properes. A l'any 1933 neix la primera filla de la Federica Montseny, Vida Esgleas Montseny, filla de Germinal Esgleas, un altre anarquista, y aquí llegeix el text que diu: ella, abans us he explicat, ella siempre había sido relativamente fría conmigo, diu la Federica, severa y distante, más maestra que madre, manifestó una profunda ternura por la pequeña. Bé, després continua fent aquesta tasca de traductora i passem ja directament al text amb la Guerra Civil, l'última etapa de la seva vida, en la qual l'11 d'abril de 1936 Gustavo escrivia a Max Neldó, aquest anarquista historiador, dient-li: no tengas ningún tipo de reparo en tus viajes, pues aquí de orden público no pasa nada. Las cosas en España son de distinta manera de las de otros países. Respecto a la moneda no ocurre otra cosa que no se pueda enviar al extranjero ninguna cantidad sin serie de complicaciones. Pero dentro del precio se marcha regular, por no decir bien del todo. Como para vuestra llegada, Urales y Federica ya estarán en casa, o que sea temprano, irán a la estación. La pequeña Vida os recuerda perfectamente. Cada vez que ve una fotografía vuestra os nombra. María está en Barcelona. Joan Montseny i el Frederic Urales eren molt d'anar a l'Espluga de Francolí a prendre aigües per la salut del Joan Montseny, etc. A Vilaplana, és a dir, vivia molt bé el Joan Montseny. Ella sempre es quedava a casa per la tasca administrativa, per la tasca de la revista Blanca, etc. I la relació amb Max Neldó crec que era una relació totalment propera, sempre que venia a Espanya des d'Holanda, etc. s'allotjava a la casa de la Teresa Mañé, era la Maria i la Vida eren com filles seves, ho diu en una de les cartes al Max Neldó. I bé, aquesta és una altra carta enviada de Teresa Mañé a Neldó, com a conseqüència de la guerra. Ja ha esclatat la guerra, la Teresa Mañé arriba a una sèrie d'acords amb l'International Institute of Social History d'Amsterdam, que és on se'n troba tot l'arxiu de la CNT allí emmagatzemat, una sèrie de donacions que sobretot eren tota la seva biblioteca. Per si de cas, cal dir que la veurem, la Teresa Mañé va ser optimista durant tota la guerra, va creure que la guerra es guanyaria fins a l'any 1940 pràcticament, i dic 40 expressament perquè ella era conscient sempre que la guerra es guanyaria. Ella no va pensar, diu, per què he de donar els meus llibres? De fet, s'entera que la institució està deixant els llibres a la gent i envia una carta dient a Max Neldó: ei, no deixeu els meus llibres, que jo he deixat els meus llibres en dipòsit, no heu de deixar els llibres. Jo els meus llibres vull que tornin a les mateixes condicions. Deien que tenia una obsessió per col·leccionar llibres d'edició tal, edició qual. Bueno, aquesta notícia l'he posat perquè és del 20 de novembre del 36, el mateix dia, i fa referència directa a la mort de Durruti al front. La carta comienza: estimado camarada Max Neldó, contesto la vuestra que agradezco muchísimo la intención que os guía, pero que no es posible aceptar por cuanto sería un esfuerzo inútil por vuestra parte. El que volia Max era enviar-li menjars, aliments, per si de cas feia falta. No obstante, nosotros seremos de los que últimos sufriremos la escasez de la guerra, ¿no? Y continuaba antes bien: cuando escribo esta carta recibo la noticia de la muerte de Durruti en el frente de Madrid. Ha sido muerto en la lucha, ha sido un asesinato, y el tiempo lo dirá. A los 4 meses justos de la muerte de Ascaso, muere Durruti. 2 valores. Bueno, el text continua i bueno, seguim una mica, ja estem acabant.
Soledad Gustavo, Teresa Mañé, s'allunya una mica del que és la FAI i de la CNT. El mateix havia passat amb la Primera Guerra Mundial, no s'havien declarat. I existeixen unes dures crítiques contra Joan Montseny, perquè Joan Montseny es declara pro-aliats i això genera una sèrie de discussions dins del propi anarquisme. Però bueno, el cas és que durant la guerra, diu Soledad Gustavo, aquí continuamos luchando como fieras y teniendo que dar a Cataluña milicias para todos los frentes en lucha. La esperanza de vencer es grande, aunque se cree que será largo. Continúa, aquí las cosas siguen su curso, muy despacio por desgracia, puesto que los frentes de combate ahí pasa aún lo mismo, aunque se hayan tomado varios pueblos contra los fasciosos. A finals del 38, la Teresa Mañé continua enviant cartes al Marc Leslau dient que la situació està molt bé, que guanyaran, que hi ha possibilitats, etc. Fins que l'any 1979 han de plegar i la Teresa Mañé tenia un càncer de colon, acaba passant la frontera en 2 cotxes, una banda el Joan Montseny, el Germinal, l'home de la Federica, els fills, tothom marxa cap a la frontera, primer van a Arenys de Mar, on agafen la família del Germinal i passen la frontera, i a la frontera són separades la Federica Montseny, que tot i que ensenya el seu passaport com a ministra, separen la seva mare, la porten a un hospital, i aquí deixo ja llegir a tothom seriosament, silenciosament, perquè són els 3 textos que expliquen el que jo crec que és el final d'aquesta xerrada. Per meva continuarà la Marta. I faré la segona part de la intervenció del Ginés. Jo seré una mica més breu. I jo estic aquí perquè soc la coautora d'un article que vam fer el Ginés i jo, que es diu De Soledad Gustavo a Teresa Mañé. Sí, volia ensenyar... Està publicat a la Corbella, ja de pas faig publicitat. I dic això perquè jo després de l'elaboració d'aquest article no vaig tractar més el tema i en canvi el Ginés, que no sé si us ho ha dit, actualment està fent el treball de final de màster sobre la vida i l'obra de Teresa Mañé. I si durant la meva intervenció s'ha d'aixecar i fer algun aclariment del que jo digui, no el prengueu com un maleducat, perquè probablement sigui bo. Bueno, dit això, comencem. Suposo que el Ginés també us ha posat en context i per tant no cal que us faci una aproximació de la realitat política i social del període. Però el que sí m'agradaria dir és que l'educació va ser una peça fonamental en el discurs obrer, tant en el teixit anarquista com en el socialista i com en el comunista. En aquestes propostes educatives s'incloïen l'ensenyament laic i revolucionari, ja que veien l'educació com el motor transformador que faria una futura societat sense divisió de classes ni distinció de sexes. Per entendre la importància de les escoles laiques és necessari traslladar-se a un país, estem parlant de l'estat espanyol, on no hi havia escoles públiques garantides per l'Estat i on l'educació estava, en la majoria dels casos, en mans de l'Església, amb tot el que això comportava. Doncs dins d'aquest context, la Teresa Mañé, que ja la coneixeu una mica, va tenir des de ben joveneta una vocació de mestra i una forta vocació de mestra i al llarg de la seva vida va regentar i va ensenyar en 2 escoles, una a Vilanova i la Geltrú, que ja penso que ja ho sabeu, i una altra aquí a Reus. En el cas de l'escola de Vilanova, Teresa Mañé, amb 22 anys, va regentar la primera escola laica de nenes i en part va ser gràcies al suport del Centre Democràtic Federalista i el patrocini, entre altres lliurepensadors, de Bartolomé Gavarró Borràs. D'aquest home, la Federica Montseny, la filla de la Teresa Mañé, va dir que había un mecenas librepensador llamado Gavarró que, anticipándose a Ferrer y Guardia, abrió en diferentes pueblos de Cataluña escuelas racionalistas llamadas entonces escuelas laicas. D'aquesta manera, amb l'escola laica de Vilanova, Teresa Mañé es va convertir en la primera mestra laica de l'estat espanyol i membre de la Confederació de Mestres Laics de Catalunya. Els anuncis que apareixen d'aquesta escola són a un periòdic lliurepensador que es deia El Vendaval i explicaven els objectius d'aquesta escola.
En l'article on explicava els objectius de l'escola es deia el laicisme no és ateo. I volia dir que l'objectiu era ensenyar a través de tècniques i mètodes aliens a la religió. En el text deia: ateos como somos, hemos dicho que el ateísmo quizás sea una consecuencia del libre pensamiento, pues creemos que así como la anarquía es un resultado de la evolución política, el ateísmo es un resultado de la evolución religiosa. La labor pedagògica de Mañé no es va cenyir estrictament a l'escola, sinó que també va instruir a la seva filla Federica, com ha dit el Ginés, a la seva neboda Elisa Morros Mañé, que també ho ha dit, i a Maria Anguera, que era la filla d'un ferroviari anarquista també nascut aquí a Reus. Segons la Federica, la seva mare l'havia educat en català i sota l'ideal rossinià de Rousseau. En paraules seves, deia: no quiso enseñarme las primeras letras hasta los 6 años, dejando desarrollar mi cuerpo antes de empezar a amueblar mi espíritu. En un altre escrit, la Federica Montseny explicava els mètodes pedagògics que la seva mare utilitzava. Penso que ho tinc aquí. No, sí, aquí. S'inspiraven en la tònica rosiniana i seguien les normes aplicades a les escoles creades per Maria Montessori. Més tard, l'escola moderna de Ferrer els enriquia amb l'aportació d'allò que havien creat, com a llibres de text, i com a metodologia Freinet i Clementine Jacquinet. Teresa Mañé també partia de la idea de mens sana in corpore sano, que tot i ser una frase dita ja a l'antiguitat, Rousseau anomenava la seva obra Emilio. Ell deia, cito textualmente, que más que una educación refinada, más que una ilustración precoz, la niñez precisa una salud robusta, ya que en cuerpo sano la mente es sana. En aquest sentit, Rousseau considerava que era més adient que els nens aprenguessin conceptes i matèries en una edat més madura, no pas en la infantesa on els objectius eren la descoberta del món i d'un mateix, diguem. Malgrat aquesta aportació de Rousseau, no ens hem d'oblidar que ell va desplaçar les dones dels seus discursos i això va generar un fort rebuig per part de les feministes tant burgeses com sufragistes com obreres. Precisament els corrents feministes del segle XIX van intentar desarticular la ideologia que justificava que les diferències biològiques entre homes i dones feien que no fossin iguals en drets i en oportunitats, per no tenir la mateixa capacitat intel·lectual, segons deien ells. Això no va ser fàcil, ja que suposava fer front a l'autoritat d'alguns dels més grans filòsofs de la Il·lustració. D'aquesta manera, Teresa Mañé va anar absorbint uns altres models pedagògics a través de congressos o reunions nacionals i internacionals que van contribuir a divulgar i extendre els principis educatius relacionats amb l'emancipació de les classes obreres i populars, ja fossin d'orientació anarquista o de signe socialista. En el primer certamen socialista de Reus, precisament, celebrat el 1885, es feia referència que para llegar a esta revolución social, para llegar a esta revolución social que debe reformar la sociedad por completo y desembarazarnos de todo lo que es falso, pernicioso e injusto, para llegar a esta etapa superior se necesita primeramente revolucionar el cerebro de las mujeres. Por la ignorancia femenina permanece la masa popular evidencida y encadenada, y por el desenvolvimiento de la inteligencia de las mujeres, la masa tomará el vuelo que la conducirá a una situación digna, cómoda y segura. Un moment, breve calla. La renovació pedagògica de Teresa Mañé apareix als inicis de la seva carrera com a mestra. Si bé el seu punt de partida són Rousseau o Pestalozzi, aviat van adaptar altres corrents pedagògiques a la seva metodologia educativa. Segons Maximiliano Fuentes, Teresa Mañé tenia una gran influència del pedagog francès Paul Robin i també de l'escriptor i filòsof anarquista Sébastien Faure. Considerant aquestes observacions, l'evolució pedagògica de Teresa Mañé s'estableix dins l'ideari anarquista, les característiques del qual van ser el racionalisme, la coeducació entre rics i pobres, les classes mixtes,
la supressió de l'educació religiosa, l'ensenyament de les relacions de poder i treball, l'higienisme, l'absència de premis i càstigs i la incorporació del joc entre les activitats didàctiques, i tot això sempre sotmès a constants crítiques i revisions. També el lliurepensador reusenc, Josep Llunes, que em consta que algú d'aquí el coneix molt bé, va dir la seva també en qüestió de l'educació. Ell va dir que la revolución cultural debía preceder a la material, para que ésta fuera fuente de bienestar y de adelanto positivo. I Teresa Mañé, en aquest sentit, es centra més en l'educació de les dones, independentment de la classe social a la que pertanyessin. Bueno, no és que Josep Llunes no ho fes, però bueno, Teresa Mañé incidia en això. Y va a decir: no es más afortunada en cuanto a inteligencia la aristocrática dama que la mujer obrera. No, a cada cual en su clase se nota el vacío que dejó en sus cerebros la educación mal entendida que recibieron. Al 1891, Teresa Mañé ja ha conegut a Joan Montseny i es traslladen aquí a Reus. I aquí inauguren una escola de característiques similars a la que Mañé va fundar a Vilanova. Aquesta escola pretenia ensenyar una història desvinculada del món bèl·lic i de la conquesta i lluny encara de les propostes que oferia posteriorment l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia, en quant a l'educació, etc., representava un gran progrés, sobretot en qüestió de les dones. La publicitat d'aquesta escola va aparèixer en diaris com Les Circumstàncies, on es va mostrar amb prudència, per tal de no caure des del principi en massa polèmica entre els sectors més conservadors de la societat, i per tant, ara quan llegeixi l'anunci ho veureu. Penso que l'anunci el teniu en els textos. Aquest anunci deia: los directores de estos colegios se proponen dar a sus discípulos una educación amplia y moderna, abrazando la de niños las asignaturas de moral, gramática, artimética, historia, agricultura, industria y comercio, geometría y dibujo y física, además de la correspondiente lectura y escritura. Y la de niñas, después de la parte literaria que promete ser perfecta como basada en la ciencia y en la moral, y libre de cuanto se crea ser engorroso e inútil, se enseñarán toda clase de labores con la geometría y dibujo a ellas aplicades. Jo no sé vosaltres, però jo segueixo veient aquí diferència entre homes i dones. No sé si és perquè era un anunci publicat al diari i havien de ser una mica laics, però això seguia sent una revolució perquè l'educació de les dones en aquesta època era una revolució. Però jo segueixo veient diferència i per tant, bueno, ho deixo aquí. L'escola aquesta, segons la Federica Montseny, això ho va explicar a les seves memòries, va aconseguir fins i tot més alumnes dels que podia instruir. I això era perquè la burgesia també va portar en aquesta escola de Reus els seus fills. I segons la Federica era perquè deien que allà aprenien més que enlloc. I juntament amb aquest anunci de la inauguració de l'escola de Reus, Teresa Mañé va publicar la primera part d'una obra anomenada L'ensenyança laica, que és tot un manifest pedagògic en el que s'incideix en l'educació obligatòria sense distinció de classes, de sexes, de religions o de races. I aquest text també el teniu, és el text més llarg i no el llegiré tot, escolliré només uns fragments perquè ens fem una idea d'això, de l'orientació pedagògica de la Teresa Mañé. El porvenir de los pueblos, o sea, la regeneración social que se desea, depende de la instrucción que aquellos reciban, porque inútiles serán todos los esfuerzos que se hagan para afianzar los sistemas libres si el pueblo carece de instrucción. Obra de unos pocos y no de muchos sería la libertad, y de ninguna manera podría creérsela firme sostén de los derechos populares, si careciese de base, si no tuviera su fundamento en la misma idea de dignidad que los hombres civilizados y los libres reconocen. Ahora bien, ¿son buenos todos los métodos de instrucción que recibe el pueblo? ¿Responden a la marcha del progreso? Preguntas son estas que por sí solas entrañan un orden de ideas admirables y sublimes si se saben comprender y se interpretan tal como queremos que sean interpretadas.
La enseñanza, hoy en día, debe abrazar en su seno la idea de la libertad y la tolerancia, del amor a la humanidad entera sin distinción de razas ni de religiones. Todos somos hermanos en la naturaleza, todos debemos ser educados e instruidos en la escuela de la fraternidad. Paso a un otro fragmento. Conocedores, pues, nosotros, de cuanto influye la instrucción en las conciencias populares y amantes como somos de la ciencia y de la libertad, hasta el punto de estas prontos a sacrificarnos por ambas cosas, al escribir estas líneas, muévenos solamente la idea de hacer un parangón entre la enseñanza oficial y a la enseñanza libre o laica, a fin de que de sus análisis resulte el bien que esperamos en pro de la institución que defendemos, porque lógicamente pensando creemos es la que mejor responde a las conveniencias del presente y del porvenir. Poco a poco van anudándose con más estrechos lazos los seres humanos, van desapareciendo las razas, van aclimatándose los pueblos a los redentores ideales, confundiéndose las aspiraciones en una sola, que es la libertad, porque como Castelar hanse dicho, entre la libertad y la fe, optamos por la libertad. Em saltaré un tros perquè és massa... Diu també, creer que cada raza ha de estar instruida de distinta manera sería una creencia absurda. Pretender que un determinado sistema de instrucción religiosa abarca todas las creencias religiosas sería más absurdo aún. La ciencia es una sola, una debe ser también la instrucción. ¿Podemos universalizarla con la religión? No. ¿Con la ciencia pura sin mixtificaciones? Sí. Las mismas comunicaciones que ha establecido el progreso, lo fácilmente que los hombres cambien de nación y de pueblo, mezclándose con hombres que no profesan iguales creencias, hace, cuando pidiéndolo la misma libertad, que deba atenderse a la conveniencia de todos y que todos puedan de igual suerte recibir el alimento intelectual. En España, por ejemplo, la enseñanza oficial es la católica. Disidentes del culto católico existen muchos aún de los mismos españoles, y eso sin contar los ingleses, alemanes, etc. ¿Está dentro de las leyes de la justicia y de la moral que impongamos una religión en que no se cree, valiéndonos de que una ley ampara esa justicia? Por ahí empieza la misión de la enseñanza laica, la ciencia pura sin mistificaciones, el indiferentismo hacia toda clase de religión es el objeto de esta enseñanza. En ella lo mismo cabe el racionalista que el ateo, el materialista que el espiritista. El católico no ve malparada su religión, el protestante no ve condenadas o encarnecidas sus máximas evangélicas. Todo allí es neutral, tolerante y, si se quiera, indiferente. La moral allí es la justicia puesta en práctica, no como quieran hacerla ver las religiones todas, que van revestidas de imposiciones, sino que complace a todos, con todas fraterniza, sea cual fuere su creencia. Grande, sublime es la misión que tiene la enseñanza laica y como que nos proponemos hacer un estudio completo de su misión. Terminamos aquí para que se tomen las presentes líneas a guisa de introito. Així doncs, bueno, me caigo un altre cop, perdó. Així doncs, per Teresa Mañé i per Joan Montseny, l'educació era el mitjà amb el qual s'havien d'aconseguir persones lliures i conscients per poder combatre la ignorància i el fanatisme. Les escoles laiques, com hem pogut veure amb el text aquest que acabo de llegir, ni eren atees ni eren catòliques, sinó que obeïen a una finalitat científica i no religiosa. D'aquesta manera no tancaven les portes a cap alumne en funció de les seves orientacions religioses, ni racials, ni etc. Seguint aquesta línia, la Teresa Mañé deia també: la moral de no creer ha de nutrirse de la historia intelectual del hombre. Un mundo de verdades ha resultado ser un mundo de errores. Enseñando al niño que la certeza no existe, al ser hombre no encontrará la razón de odiar. Faltar elevarse para fanatizarse en una idea y crecerá
y creerá que es dogmática. Considerando que poder ser erróneo, lo que piensa no intentará imponer su creencia a los demás. Al voltant del 1904, abans que nasqués la seva filla Federica, Mañé va fer un escrit on tornava a fer referència a l'educació obligatòria. Recordem que el context estatal era que l'Estat no garantia aquestes escoles i que les escoles que existien en la seva majoria estaven en mans del clero. Per tant, la Teresa Mañé va incidir en això. Y deia: se ha hablado que la enseñanza obligatoria y gratuita, sin pensar que muchas criaturas apenas balbucean y ya han de atender a su subsistencia. Esta sola cuestión entraña una reforma social, que seguramente los mismos que la han planteado no se atreverían a sostenerla con firmeza al presentarles el pro y el contra de tal proposición. Bueno es el pan de la inteligencia, buena es la nutrición cerebral, pero es mucho mejor el alimento material. Hombre, niño o pueblo que come no estudia, no puede estudiar. Antes, pues, hemos de procurar que coma. Fervientes convencidos de que solo la libertad es la que puede dar al pueblo su capacidad íntegra para desenvolverse en el progreso y la civilización, abogamos porque esa libertad sea un hecho, ya que ella es para la humanidad la tierra de promisión en que todos los seres tengan garantizado el derecho a la vida y al goce de esta vida en todas sus manifestaciones. Pero si nosotros abogamos en favor de la libertad de enseñanza, no es para que podamos enseñar a las escuelas, en nuestras escuelas, las ideas ácratas, como los ortodoxos pretenden que se enseñe su religión. Nosotros lo que queremos, sencillamente, porque queremos la libertad en todo y para todo, y porque tenemos confianza en nosotros, en nuestras ideas y en la misma libertad, que la consideramos superior a cuantas teologías y sistemas filosóficos puedan concebirse. Tots aquests textos que us he llegit ens mostren que la Teresa Mañé, a banda de definir una manera d'ensenyar mitjançant la interpretació de diversos pedagogs i pedagogues, va teoritzar sobre les bases de com havia de ser l'ensenyament i qui i què l'havia d'integrar. Tot resumint la meva intervenció, i concloc aquí, repeteixo